què? Per tres raons. La primera perquè... Perdó. O el salero. Salero. O el aeropuerto. O cercanías. O la ojiza de... de su madre. La madre. Jo he tingut una idea genial. Genial! Joan... Clos. Quiero que el líder del PSC sea Montilla. Ese también es bueno. Montilla líder, ¿no? Como un Gandhi. Para, Pascual. Hombre, José, ¿qué tal? No em diràs que... También, lo llevamos el gobierno central. Perdó. Partido de cuestiano, farem la missa en... ¿De ti? Sí. Anava a dir, farem la missa en català. Cap aquí. No s'escapa ningú aquí. Així. Catalans. Sí, què passa? M'he canviat la bata. Passa algo. Vale. Resulta que per Sant Jordi em van regalar el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que no és un llibre mediàtic, tot i que l'anunciava el Soler. Sí. Ah, i la Maria de la Pau Gené. Per cert, coincidència? No ho sé. Bueno, aquestes setmanes, aquests dies, me l'he estat mirant i he trobat algunes absències destacables. Per exemple, a la pàgina 1074 hi surt maraca, maracujà, com el Trinaranjus, maragda, però... i maragallada. Per què no surt maragallada? És una paraula d'ús vigent. La setmana passada, per exemple, quan va sortir aquell diari italià on jo deia que no valia la pena haver fet l'estatut perquè, total, per la birria que havia sortit, bla, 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 bla. O aquesta setmana, a la revista Avens, que he rajat del Zapatero. Ja veurem la setmana vinent, perquè potser dic una altra maragallada a la revista Els Supers, que lo sepas. Hi han inclòs piercing, lifting, progre. Fins i tot hi han posat cabró, en homenatge al meu, que cabró. Hi ha balena, que estan a punt d'extingir-se, i no hi posen maragallada, que cada vegada n'hi ha més, és que no ho entenc. Per tant, des d'aquí proposo fer una campanya de pressió. Catalans, reclamem que s'inclogui maragallada a la propera edició del diccionari. Catalans, quan ens hem unit i hem anat a una, hem aconseguit grans coses, com l'Estatut. Quin cabró! I ara direu, ja està, això és una altra maragallada. Ho veieu? Amb més motiu hi ha de ser. Vinga, tots junts. Visca Catalunya.